Sons de taverna, amb Joan Brugués. Hola, què tal? Com estan? Avui els oferim ja el capítol 60 del podcast Sons de taverna amb les col·laboracions habituals. I per començar, amb l'Irene López, amb els sons de cançons, perquè es descobreixi la història d'un tema que forma part del món de l'havanera i el cant de taverna. Irene, endavant. Hola, Joan. Avui t'he preparat la següent peça, anomenada Mariner de terra endins. Ens explica la història d'aquell pastor que no havia vist mai el mar i de com se l'imaginava. Una de les havaneres històriques en català escrita per la poetessa palafrugenca Narcisa Oliver i musicada per Josep Bastons. Ens la interpreta tot seguit el grup d'havaneres Peix Fregit. Coneix un vell pastor que ses ovelles manava. Cada jorn de sol a sol amb sa flauta acompanyat eixa tonada cantava. Eixa tonada cantava. Com serà el mar? Serà blau i gran com diuen. Serà com la plata. Tothom qui el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'un altre contrari. Has vist el mar? Tota la vida he viscut aquí del pla de la muntanya, ni fer diners no he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un mediterrà que en té l'encís de l'onsella. Sé que hi ha barcos de vela, sé que hi ha mar a Calella on les zones van i ve en el compàs de la manera. Com serà el mar? Serà blau i gran com diuen. Tothom qui el veu es queda ple d'enyorança. Digue'm tu sol que vens d'un altre contrada. Has vist el mar? Tota la vida he viscut aquí del pla de la muntanya. No he pogut per veure la costa llunyana. Sé que hi ha un mediterrà que en té l'encís de donzella. Sé que hi ha barcos de vela, sé que hi ha mar a Calella on les zones van i venen el compàs de la però jo mai no he vist el mar. Avui l'Irene ens ha parlat d'aquest Mariner de terra endins, una de les clàssiques ja en català, interpretada per el primer grup que la va enregistrar, els de Palafrugell, el Peix Fregit. Continuem i anem a l'apartat de discografia, perquè
Ens agrada conèixer els diferents treballs discogràfics dels grups d'Havaneres i avui toca... Hola, què tal, com estan? Avui parlarem del primer treball discogràfic del grup Gavina, el nom Havaneres, el segell Pickup i l'any 1986. Hi trobem 10 cançons. Destaquem, fem un cremat, a Catalunya tenim i Gavina. Ens diu la història que el grup Gavina es va fundar a Barcelona l'any 1983 pels germans Nubiola, el Lluís Maria i la Maria Carmen. L'any 1986 sortia publicat el seu primer disc, amb el títol recurrent de gairebé tots els grups que publicaven el seu primer enregistrament, Havaneres. Aquest disc hi comencem a trobar composicions de Lluís Maria, que al llarg dels anys, que el grup va estar en actiu fins al 2012, en va fer moltes, com la que escoltarem avui, dedicada a la beguda oficial de les cantades d'Havaneres. El títol, Fem un cremat, com els he dit, una composició de Lluís Maria Nubiola. L'escoltem? Fem un cremat en nom de l'amistat.
Avui toca, ja ho han escoltat, el grup Gavina, acompanyat d'aquest tema, Fem un cremat, amb la composició de Lluís Maria Nubiola, que va fer moltes composicions per al grup Gavina, i sobretot escoltant aquest, o parlar més ben dit, d'aquest primer treball discogràfic, Habaneres, que ja veuen, els primers títols d'àlbums no s'hi trencaven gaire el cap, com els he dit altres vegades, i sempre solien posar Habanera, o Habanera cançó marinera, o Habanera cant de taverna. Continuem, i ens toca ara escoltar la proposta que ens farà l'Anna Maria Ester a les seves Melodies del Mar. Quina és aquesta proposta? Què escoltarem avui, Anna Maria? Endavant. Hola, Joan. Molt bé, doncs. Comencem. Avui us porto una de les meves habaneres preferides en castellà, Cubanita Preciosa, una habanera clàssica amb una lletra simple, senzilla i dolça, com la major part de les lletres d'habaneres romàntiques de finals del segle XIX i principis del segle XX. Amb unes imatges clàssiques que descrivien les dones que sembla que enamoraven els nostres besavis i rebesavis. Figura de querubín, flor hermosa d'un jardín, labios de rosa... L'encant de la cançó és la seva dolça i gronxadora melodia, una habanera que s'escolta pel sol gust de sentir la seva melodia, suau, i les seves notes que caronen, amarades de melangia, que ens fan somniar en aquella època romàntica d'indians, mariners i amors d'ultramar. És una de les primeres habaneres que vaig escoltar en castellà, amb Rocina de un Verde Palmar. I tot i no ser tan coneguda, personalment la trobo tan o més bonica, potser fins i tot més bonica. I la seva melodia em transmet un sentiment de dolçor i calma com poques. La trobo preciosa. I m'agradaria explicar-vos una anècdota sobre aquesta cançó que sempre m'ha quedat en el record. Ja fa uns anys vàrem fer un homenatge a l'Antònia Vilàs, la gran poetessa i rapsoda i compositora d'habaneres de Barcelona, de la Barceloneta. Jo em va fer il·lusió fer-li aquest homenatge i doncs conjuntament amb altres persones del món de l'habanera que els hi vaig demanar que col·laboressin i va ser molt bonic, ho vam fer a la Vella Lola de Calella de Palafrugell, una nit entranyable, plena d'amics i gent que estimaven l'obra i de l'Antònia i l'estimaven amb ella, el cel sigui. I va ser molt maco perquè va venir en Jaume de Barca de Mitjana i en Jaume doncs, se li va acudir fer una cosa. Ell va decidir, va ser una sorpresa, cantar Cubanita Preciosa per l'Antònia. Però en comptes de Cubanita Preciosa, va canviar Cubanita per Antoñita Preciosa. Ja us podeu imaginar quina il·lusió li va fer a l'Antònia. I més a la seva edat, que en aquella època devia tenir prop de 90 anys. Va ser preciosa, a mi em va emocionar, ens va emocionar tots aquest gest tan bonic que va tenir en Jaume Romaguera de Barca de Mitjana. I llavors vam pensar, vam dir, mira, aquesta cançó, amb aquesta melodia, va molt bé, és adequada, per si no volem dir Cubanita, doncs posar-li el nom d'una noia, que gairebé s'escau gairebé amb totes. Doncs bé, això us he volgut explicar perquè ho porto, com dic, sempre en el record. Aquesta versió és del grup La Taverna, de Sant Feliu de Guíxols, que ens en fa una magnífica interpretació i li dona un aire suau i melangiós que tan captiva en sentir les habaneres, sobretot les habaneres antigues, habaneres populars. Una habanera encisadora i meravellosa. Que la gaudiu. És del seu treball discogràfic De la Mar Tornaré. Per tots vosaltres, Cubanita Preciosa. Hermosura que me embelesa tu
tu figura de querubí. Y en tu cara de rosa, como un consuelo que anunciaba mi triste dolor, soñé, cubanita preciosa, que en tus labios de rosa no hay otro titula Soñé, cubanita preciosa, és d'aquelles cançons que els podem trobar amb dos títols. Ens l'ha interpretat el grup de Sant Feliu, La Taverna. Deixem ja les melodies del mar i anem amb els apunts que ens portarà avui en Gerard Carrión. L'escoltem? Vinga. Benvolguts oients del podcast Sons de Taverna, com esteu? Espero que molt bé. Avui us parlaré d'un acte molt interessant que tindrà lloc aquest dissabte 1 de maig a Sant Feliu de Guíxols. Doncs sí, aquest dissabte 1 de maig a les 5 de la tarda al Teatre Auditori Narcís Masferrer de Sant Feliu de Guíxols tindrà lloc la proclamació de Sant Feliu de Guíxols com a capital de la sardana 2021 i actuarà la cobla La Principal de la Bisbal i el grup Porbó. Hi haurà la benvinguda, la proclamació, la lectura del pregó a càrrec de l'exconseller Joan Vidal i Gaiolà, el Parlament d'Autoritats, la descoberta del quadre commemoratiu d'en Josep Maria Alarcón. Atenció, s'estrenarà la sardana Guíxols, capital de la sardana 2021, de l'Antoni Mas Bou, per la cobla La Principal de la Bisbal. Hi haurà la lectura dels premis i tot seguit concert amb la cobla oficial de la Generalitat de Catalunya, La Principal de la Bisbal, i el grup d'havaneres de Calella de Palafrugell, el grup Porbó. El grup Porbó cantarà, entre d'altres, el tango de l'Orquestra de la Punyalada, o també conegut com el tango de la Punyalada, una cançó popular de taverna de la qual no se'n sap l'autoria. Els Pescadors de l'Escala van ser els primers d'enregistrar-la l'any 1977 dintre el disc Cançons que tornen. Com que l'any passat Sant Feliu de Guíxols havia d'ostentar el títol de capital de la sardana, però no va poder ser a causa de la maleïda pandèmia del coronavirus, el grup Porbó ja la va incloure al seu repertori i la van poder escoltar, per exemple, a la cantada de veneres i boleros de Sant Antoni de Calonge del juliol de l'any passat. Cal dir que l'acte d'aquest dissabte 1 de maig a la tarda, al teatre, com dèiem, Auditori Narcís Masferrer de la localitat Ganxona, està en totes les localitats exaurides. Es podrà seguir, però, atenció, a través de Televisió Costa Brava, en directe, i també per les següents plataformes d'internet: la pàgina web de Televisió Costa Brava, el YouTube de Televisió Costa Brava, el Facebook també de Televisió Costa Brava, el YouTube de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols i el Facebook de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols. Doncs us deixo escoltant el tango, l'Orquestra de la Punyalada, amb la formació de l'any 2010 dels Pescadors de l'Escala, integrada per en Jordi Cabarroques, en Quim Mas, en Joan Sureda i l'Albert Prat. Escoltarem el discurs que en fa en Quim Mas, perquè a banda d'un bon músic és un gran actor. I recordo especialment les vegades que l'han tocat, que hem gaudit molt. Doncs us deixo escoltant aquesta peça tan animada i tan simpàtica que es podrà escoltar demà dissabte amb el grup Porbó de Calella de Palafrugell. Escoltarem ara, però, la versió dels Pescadors de l'Escala. Que tingueu una bona setmana, sobretot cuideu-vos i que sigueu feliços fins la setmana vinent. Adéu-siau. Thank you.
calmada, tocava un tango dolç i fi. Una nit que el glau vaig anar per ballar i poder-me divertir, i en vaig fer mica amb una nena guapa i rossa com un fil d'or. I al veure-la tan encisera, tot de seguit vaig declarar-li el meu amor. Mentre aquell tango ballava amb frases dolces com la mel, vaig procurar fer-la meva i ella en jurà ser fidel. I en arribar l'altre diumenge jo vaig anar-la a buscar, i a dins dels banys de Sant El nostres passos vàrem encaminar. I allà, a la sombra d'una penya, contemplàvem el mar immens. Nostres llavis varen juntar-se, tot de seguit varen perdre el coneixement. Ell es torna tota roja i jo vermell com un pebrot. I per més que ho intentéssim, cap podia dir-se un mot. Però la nena més refeta s'aixeca i baixet em diu: anem, que el sol se'n va a la posta i som molt lluny de Sant Feliu. I al cap d'unes quantes setmanes aquella nena em va deixar, i jo recordo el jorn aquell que amb prou feines podia caminar. Perdoni. Ai, no puc fer-hi més. Jo. Ja hi som. Ai, som, si t'hagués passat a tu ja en parlaria. La mare que la por. Jo havia de pensar tan blanca i tan rossa, i el mal que em va fotre al damunt. Mare de Déu. Ah, sí, ja ho sé, tothom m'ho deia, però jo estava tan enamorat. La meva Jennifer, perquè es deia Jennifer, sabeu? Que sí, no riguis tu, que no me la toquessin, saps? Però veu que sí que me la tocaven. El cas és que jo, pobre de mi, i en vaig anant quant temps amb crosses, siguent la burla de la gent. I pel baix baix tots murmuraven: li ve d'un tango que li ha anat molt malament. Des de llavors, quan sento música, me ve una mena de tristor, perquè recordo aquell tango causa de ma perdició. No voldria que cap més rossa em tornés a carregar els neulers. Fora tangos ni romansos, ja no vull ballar mai més per baix. En Gerard Carrión, que ens ha parlat de Sant Feliu de Guíxols, capital de la Sardana 2021, capital de la Sardana que ve a substituir el que abans era Ciutat Pubilla de la Sardana. Des de fa uns quants anys, el lloc que és escollit s'anomena així, capital de la Sardana. I hem escoltat aquest tango de la punyalada, perquè fa referència a Sant Feliu, interpretat per els Pescadors de l'Escala, amb aquest petit show, podem dir-ho així, entre cometes, que fa Quim Mas aquí a la gravació. Però si l'escolten en directe, la seva intervenció aquí és molt, molt més llarga i a vegades molt dramàtica. Bé, continuem i anem a navegar a mar oberta, perquè el nostre almirall Lluís Armengol ja ens espera amb el seu vaixell. I avui, Lluís, cap a on ens portaràs a navegar? Avui, a l'apartat de navegant a mar oberta, escoltarem una havanera que la podríem classificar, crec jo, a l'apartat de havanera romàntica. Una havanera de Ricardo Lafuente Aguado, que no va ser de les primeres que va composar. Doncs la seva primera havanera va ser l'any 1948. Sin rumbo va ser el seu títol. Però sí, una de les més conegudes del compositor valencià.
La dècada dels 60 s'anuncia la celebració del primer certamen nacional d'havaneres a Torrevieja. Uns mesos abans de l'esdeveniment, però, al mes de febrer, Ricardo Lafuente parla de l'amor del seu poble en l'havanera Torrevieja. L'havanera és interpretada per la massa coral a la qual pertany Lafuente Aguado i posteriorment s'estrenarà al Nuevo Cine amb el tenor Tomás Payá com a solista. Avui, d'aquest compositor valencià, escoltarem per al grup del Maresme Barcarola, de Vilassar de Mar, la seva versió de Torrevieja. Vieja un espejo donde Cuba se mira y al verse suspira y se siente feliz. Es donde se habla de amores y entre bellas canciones que traen de Cuba su alma y sentir. Las olas tatuadas vienen las habaneras que son de La Habana, mensaje de amor. Lleva con suaves caricias a la vez que la brisa besa la playa con una canción. ¡Ay, Torrevieja divina! ¡Ay, con su cielo sin par! Eres en brujo, canto de amores, plácido sueño para el que busca soñar junto al mar. Vieja divina, ay, con su cielo sin par, eres embrujo, canto de amores, plácido sueño para el que busca soñar junto al mar. Avui hem navegat cap a aquesta ciutat, a Alacantina, Torrevieja, on l'havanera es tracta molt i molt bé, i sobretot amb aquest certamen que ja fa més de 60 anys que el fan i que és un certamen de fama mundial. Tot escoltant Torrevieja, interpretada per el grup Barcarola, el grup de Vilassar de Mar. I per acabar, anem a l'agenda de la Maria José, que sempre també ve acompanyada d'una cançó, d'un tema que ella ha enregistrat amb alguna de les cantades que ha pogut anar. Maria José, què ens espera per aquesta setmana? Quines cantades tenim? Endavant! Hola, amants de les habaneres. Seguim amb una lenta recuperació de les festes, ja que per tots els actes es requereix fer un registre previ, és d'agrair als grups i entitats que les publiquin amb temps suficient. Per tant, és molt probable que per estar publicada en l'últim moment per al grup o per les entitats, cada dia hi hagi alguna anotació nova, que actualitzo diàriament en el meu Facebook i en els blogs, i que també podeu consultar a la web Sons a Cau d'Orella i a la web Associació Amics de les Habaneres. Uns apunts abans de comentar l'agenda. La presidenta del grup Folk Montjuïc, que organitzen anualment el primer dissabte de juny
la nit de l'Havanera a les Fonts de Montjuïc, per la situació que estem vivint, s'han vist obligats a canviar la data al 4 de setembre. És trist comprovar que en algunes festes majors s'estan oblidant de les havaneres, com a Badalona, que recuperen unes diferents festes de maig passant en Estaci sense havaneres. Primera relació de cantades confirmades de maig. Primer bloc, Barcelona i província. Dissabte, dia 1, a les 6 de la tarda, Serra de Marina, a l'Aplec de Cisa, al Santuari de Cisa de Premià de Dalt. Diumenge, dia 2, a les 6 de la tarda, l'Espingari, a la Festa Major d'Òdena. Diumenge, dia 9, a les 6 de la tarda, Montjuïc, al Casal de la Gent Gran Casa Nostra de Barcelona, i a les 7 del vespre, no cal anar a l'Havana, Festa Major de Santa Creu de Cabrils. Diumenge 23, a les 6 de la tarda, Port Bo i Ultramar a la Sala Gran del Teatre Municipal Cooperativa de Barberà del Vallès. Moltíssimes gràcies als programes de ràdio de Havaneres, que les podem escoltar tot l'any en directe o quan ens vingui de gust consultant la web de cada emissora. I són Ràdio Estel, Sons de la Terra amb Gerard Carrión i la col·laboració del poeta Tòfol Mus, tots els dissabtes de 9 a 10 del matí. Per comentaris i fer peticions, truca i send missatge al 93-409-2777. La xefla amb Lluís Armengol i Irene López. A Ràdio Mataró, diumenges a la 1 del migdia, dilluns a les 6 del matí. A Ràdio Premià de Mar, dilluns a les 10 de la nit. A Ràdio Palafrugell, diumenges a les 10 del matí, dimarts a les 2 de la matinada i dijous a les 9 del vespre. La taverna de Ràdio Blanes, amb Ramon Soto i l'equip del taller de Havaneres de Blanes. Dijous de 3 a 4 del migdia i diumenges d'11 a 12 del matí. Sons a cau d'orella, Joan Brugués de Ràdio L'Escala. El matí de dissabtes de 10 a 11, diumenges d'11 a 12. Al Facebook, Ràdio Havanera, 24 hores al dia de cant de taverna. Esteu escoltant l'agenda de cantades d'havaneres amb Maria José Bultó. Segon bloc, Girona, Lleida, Tarragona i província. Dissabte, dia 1, a les 5 de la tarda, la principal de la Bisbal i Portbó, a l'acte de proclamació a Sant Feliu de Guíxols, capital de la Sardana 2021. Al Teatre Auditori Narcís Masferrer de Sant Feliu de Guíxols. Es podrà seguir per televisió Costa Brava en directe i a través de YouTube i altres xarxes socials. A 6:15 de la tarda, les anxovetes a l'homenatge a la gent gran, Espai La Pineda de Sant Gregori. A les 7 del vespre, Peix Fregit i els pescadors de l'Abadia de Roses, Teatre Municipal de Roses. Diumenge, dia 2, a 6:45 del vespre, les anxovetes a la pisca del Parc Pere Cabocí d'Aigua Viva. Dissabte, dia 8, a 1:15 del migdia, les anxovetes, Ondina, a l'escenari gran del castell, Vilaseca. Dimarts, dia 11, a les 7 del vespre, Arrels de la Terra Ferma i Boira, a la Festa Major Sant Anastasi, a la plaça de Sant Joan de Lleida. Dilluns 24, a les 7 del vespre, Portbó i Peix Fregit canten sardanes, Teatre Municipal de Palafrugell. És el moment del record. El dissabte passat, dia 24, a Nou Barris de Barcelona, amb totes les mesures Covid-19, aforament limitat, registre previ, presa de temperatura, gel a les mans i separació de les cadires, es va celebrar a l'Aplecat, que és la festa de la cultura. Diferent d'altres anys, però mantenint el més important, una ballada de sardanes, concert de banda de música,
havaneres i final amb focs. La il·lusió va tornar al pati de la seu del districte de Nou Barris. El grup encarregat de les havaneres va ser Marivent, que demà dissabte seran uns dels protagonistes del programa Sons de la Terra amb Gerard Carrión. I d'aquest dia podríem escoltar Sols una havanera. El seu autor és l'Oriol Pedrós, antic component del grup. Per acabar, com sempre, el desig de molta salut per tots per poder retrobar-nos en la propera. Potser el sol que torna
Hem escoltat aquesta agenda que ens ha portat la Maria José. Sobretot els hi recomano que a última hora, com ella també bé ens explica, hi pot haver-hi algun que altre canvi, que mirin les seves pàgines web, que mirin el seu mur del Facebook, perquè ella, de seguida que hi hagi un canvi amb alguna d'aquestes cantades, que s'hagi d'ajornar o s'hagi de canviar de data, de seguida ella n'informa. I hem escoltat, per acompanyar tot això, el grup Marivent amb aquest tema Sols una havanera, que és del seu últim treball discogràfic, Senzill i tendre, que el varen publicar el passat 2020. Una actuació en directe a la plaça Major de Nous Barris el passat 24 d'aquest mes d'abril. I amb l'agenda de la Maria José acabem, però abans els fem el resum de tot el que hem tingut en aquest capítol número 60. Hem començat amb la Irene López, amb els seus sons de cançons, amb Mariner de Terra Endins, interpretada pel grup Peix Fregit. En quant a la discografia, hem parlat del primer treball discogràfic del grup Gavina, Havaneres, amb la cançó Fem un cremat, de composició del que va ser director d'aquesta formació, Lluís Maria Nubiola. A les melodies del mar, l'Anna Maria Ester ens ha portat la Cubanita Preciosa, interpretada pel grup La Taverna. En Gerard Carrión ens ha parlat de Sant Feliu de Guíxols, capital de la Sardana 2021, i hem escoltat el tango de la punyalada cantat per els pescadors de l'Escala. En Lluís Armengol, el nostre almirall, ens ha fet navegar a mar oberta cap a Torrevieja, aquesta havanera que ens l'ha interpretat el grup Barcarola. I la Maria José Voltó, amb la seva agenda de cantades, tant les que es fan a Barcelona província com a Girona, Lleida, Tarragona i també la resta, sobretot actualitzades, i, com els deia, si hi ha algun canvi, sobretot consultin el seu mur i les seves pàgines web, el seu mur de Facebook i les seves pàgines web. I fins aquí. Això és tot. Gràcies per la companyia, gràcies per l'atenció, gràcies per el seguiment i el suport que ens donen. Esperem que tots estiguin bé, que es cuidin, i fins la propera. Adeu-siau.